Benvinguts al Friki Online Càpsula 349. Ens anem a l'editorial Nuevo 9 i ens anem a Bastardos del Bayou. Bastardos del Bayou, de Herman Brandt i Neyev. Aquests dos autors ens porten una història realment punky i divertida. Primer volum, format mig, per dir-ho manera, tapa dura, a tot color. A tot color. I amb extres finals de il·lustracions molt xules i locurons d'aquesta història que ve d'aquesta editorial que és 619, aquesta editorial francesa, el Level 619, que sempre es regna per lo que és el terror, el fantàstic i el rotllo una mica hardcoreta i punkarra dintre del que cap, amb uns estils com un nou underground, per dir-ho de manera, i que funcionen molt bé. Què és Bastardos del Bayou? És el volum 1, que es diu Junque Joint, i és una història amb molts personatges que passa en aquí, en el Bayou de Louisiana. El Bayou és una manera de dir rierol, és una zona de meandres infestada, de mosquits i de cajuns i rednecks, on hi ha diferents personatges que es coneixen tots ells i que sobreviuen en aquest lloc xungo on tots són molt xungos. Traficants de drogues, racisme, religions cristianes que volen treure's de les drogues però no acaben de ser això, rotllos familiars molt tancats i fantasmes. Fantasmes molt a lo vudú, a lo louisiana, que ens recordaran que aquí hi han coses molt xungues. Tot amb molt sentit de l'humor, molt gamberro, amb uns diàlegs molt, molt potents i enriquidors, i també amb molta música. Trobarem molta música, moltes referències musicals que si rasquem després per l'Spotify o aquí mateix en el YouTube, trobarem algunes perles, algunes conegudes i algunes perles de lo que seria aquesta música de Louisiana. La història passa avui en dia, però aquesta música parlem ja més dels anys 20, etc, etc. El dibuix, aquest, ja us dic, aquest toc pseudo underground amb uns colors molt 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 potents que ens funcionen molt bé amb tota aquesta història coral de molts personatges, ja us dic, i que acaba amb un començament amb un intent de marxar d'aquí, però amb molts fils oberts que suposo que s'iran tancant en els propers números. Bastardos del Bayou, de Nuevo 9, una edició esplèndida, com sempre, de 9-9, amb aquests brilli-brillis que ens fan. Aquest cop no porta aquell filet que a mi m'agrada, però ja us dic que potser no cal perquè es llegeix molt de la tirada. I funciona molt bé. Això sí, un còmic gamberro i divertit, amb molta violència i molta acció. Salut i a llegir còmics.